Us ho va dir l'Armengol, però no he pogut trobar cap pastor que ho digui. Una cinta d'aquelles de gimnàs que no s'acaba, que roda. Escolta, Andreu, tu sabies que això venia per aquí? Sí. I encara hi has vingut? Clar. Fes tu mirar. Però sí, aquestes coses són les úniques que recordes, el patiment. Quan vas de viatge, totes les putades... Aquí hi ha l'avituallament aquí dalt. La aquella que puja de la Valldans. Sí? Aquí ja es veu Passen per sota les antenes. la carretera que puja de la Valldans. Espero que bastant. Surt de la Valldans, surt a Coll Pregó. Aquestes coses serveixen per picar. Dius, hòstia, la pròxima vegada pujaré tots sense parar. T'has picat avui? Bueno, aviam, ara ja és planejar i després la trialera. Quasi bé que anem passant, perquè no agafem fred, i ara ja està, O sigui, lo dur ja està. On parem a menjar? Al mirador de Serra Seca, que hi ha avituallaments, si és que han arribat. Queda algú, no, encara? No, ja estem. Quan comencem ja baixada, a mi que ens posarem roba. Sí, però ara jo us aconsello que ara no cal que us abrigueu, A l'avituallament sí, allà ens abriguem. Vull dir, ara anirem planejant i... Sí, home, una mica sí, Pere, una mica sí. Que no estàs de valent, Pere, punyetero. Sí, com tu. Si l'haguessis vist com pujava per aquí. A cavall de la bici fins aquí, Sí. Sí, home. Més badant, Trentino, que és. No, ja està. No, és això, bueno, no fas a mitjà, ho fas amunt. Això suposo que estàs educat. No. Ai, ara pensava que era la meva, aquesta que diguis vermella, ja la va agafar. Aniria una mica gran de talla. Sí, dic, no sabia que tingués això aquí al davant, però bueno, he pensat, dic... Suposo que la Rosó ja t'ha avisat que no podem arribar als últims, Què dius? Suposo que la Rosó t'ha avisat que no podem arribar als últims. No, perquè si a la 1:30 o 2 està a casa dinant... No, diumenge queda. Et falta algú encara per... No podem arribar junts? No podem arribar als últims. Home, clar. Si no ens han de treure el mallot. Jo he vist com les gasten en aquest país. Què passa, que tenen gallines lloques? Calla, no m'expliques que no m'explicava Inventaràs una... Sí, les hem tirat. extrem. Home, la puta d'una gallina d'aquelles negres una miqueta més es pot tarda en l'aire, Em va fer una que només era l'estiu, com era la rastons, no? Tot era rastons. El Carlos deia, ja està, ja l'hem liat, deia. Que hem de prendre la cola a l'extrem. Després ens va picar la lloca. Tranquilo, que tu estàs malent. No ho facis. No ho facis. A més, vaig portar tot, per exemple. Perdona, què? I com pitjor estàs, aleshores ve la Rosó i et diu: aquest últim tros el podries fer sobre la bicicleta, que et faria una foto. Sí, jo entre dic que tiraves avall, dic,